Aquesta moció la vam presentar des de la CUP, des de la gent de la Floresta, però ha rebut aportacions de pràcticament entre els grups municipals i al final ha quedat com, els acords han quedat com llegiré. En primer lloc, fer un cens sobre l'estat i la ubicació dels pals de les instal·lacions de serveis, llum, telefonia i enllumenat públic, i d'altres obstacles a l'accessibilitat de carrers i trams en tipologies urbanístiques de baixa densitat com la Floresta, les Planes i Mirasol. Fer un pla de retirada i reubicació dels pals de les instal·lacions que obstaculitzin l'accessibilitat i que afectin la seguretat de vianants i vehicles. 3. Retirar i reubicar els pals de les instal·lacions les quals en sigui responsable l'Ajuntament, sempre que sigui possible, i en cas que no ho sigui per motius tècnics, assegurar que no suposa un perill per a les veïnes i veïns. 4. Demanar a les empreses propietàries de les instal·lacions la retirada i reubicació dels pals que són de la seva propietat i sancionar, si s'escau, les empreses que defugen la seva responsabilitat. 5. Fer l'estudi abans de finalitzar l'any 2017. El pla de retirada i reubicació es realitzarà durant l'any 2018. 6. Informar els consells de barri de la Floresta, les Planes i Mirasol, a la taula de mobilitat reduïda de Sant Cugat i a les empreses subministradores dels serveis propietaris de les instal·lacions. I, en darrer lloc, el 7è acord, dotar una partida dels pressupostos de l'Ajuntament pel 2018 per poder donar compliment al pla de retirada i reubicació dels pals de les instal·lacions que obstaculitzin l'accessibilitat i que afectin la seguretat de vianants i vehicles. Gràcies.